L'alpinista Edurne Passavant, la primera dona que ha coronat els 14 pics de més de 8.000 metres, ha ofert una conferència a l'edifici Crèdit Centre, en què ha parlat sobre la importància dels valors de l'esforç i el treball en equip en la societat actual. En una conferència organitzada per Crèdit Andorrà i el seu patrocinador Grifone, Edurne Passavant ha volgut mostrar d'una banda la seva vessant professional, però a la vegada la vessant més personal. En aquest sentit, la conferenciant ha parlat d'un dels valors essencials, el compromís amb un mateix per assolir els objectius juntament amb un equip format per professionals, però a la vegada de bones persones. Nada en la vida hay sin un compromiso, ¿no? Y cualquier cosa que cada uno se plantee en la vida la hay que hacer con un compromiso. ¿Un compromiso qué es? Y yo lo digo siempre. Un compromiso es qué es lo que yo voy a hacer para que esto ocurra, ¿no? Y yo lo cuento. O sea, en el día que empiezo a hacer montaña, el día que decido de alguna manera vivir de ello, yo no me quedé sentada a esperar que esto ocurriera, ¿no? Que de algún día pues alguien con una varita mágica me daría la gran capacidad de poder decir voy a terminar los 14.800. Hablo de compromiso, de que qué es lo que ha hecho Edurne para que termine los 14.800 o para que se enfrente a un proyecto como estos. Por supuesto, siempre hago mención a un equipo, que en esta vida no entiendo nada sin hacer les coses en equip. Passavant, però, també ha reconegut que en alguns moments s'ha plantejat si valia la pena seguir amb tot l'esforç que suposa l'alpinisme, però ha afegit que ara que ho ha aconseguit és feliç amb el que fa. Hay momentos duros y que los hay y que hay que aprender a salir de ellos y a regenerarse y a continuar haciendo. Que al final que cada uno de nosotros podamos valorar lo que tengamos y que digamos, pues de alguna manera estoy conforme y soy feliz con lo que hago, ¿no? La conferenciant es va iniciar en el món de l'alpinisme als 14 anys i el 1998 es plantava a l'Himàlaia. Per aconseguir els 14.800, Passavant ha realitzat 20 intents i ara el proper repte que té és el d'assolir la cima de l'Everest sense oxigen artificial.